Doncs cal una reforma de la constitució i de la pròpia estat en sentit federal. Nosaltres seguim defensant que cal avançar en aquesta en aquesta direcció per buscar per un costat el reconeixement d'aquesta realitat plurinacional de l'estat que sempre ho ha estat, que ha tingut conflictes, però cal fer aquest pas endavant, no? Nosaltres seguim insistint que la pregunta o la consulta que es pugui formular al conjunt de catalans i catalanes, els ciutadans que vivim en aquest país, ha de ser una pregunta acordada entre el govern de Catalunya i el govern de l'Estat? Creiem que és una pregunta sensata, és una pregunta intel·ligent, és una pregunta inclusiva i és una pregunta sobre la independència. Nosaltres sempre havíem dit que el nostre model era la pregunta d'Escòcia, tot i això, la segona part de la pregunta és inequívocament sobre la independència. Si agafem el conjunt de la pregunta, nosaltres haguéssim anat directament a a la segona part, però creiem que la foto que s'ha vist aquest migdia amb el president i formacions polítiques d'un ampli espectre i un ampli ventall, doncs és és la foto que el país necessitava. Crec que ha estat un èxit de la política catalana envers la política espanyola. No? I això és el que ahir es va evidenciar i es va veure doncs, amb aquesta imatge d'unitat de tots els partits que estan pel dret a decidir. I, de fet, mai un president de la Generalitat com el president Mas havia portat tan lluny a tanta gent. No? I jo penso que això és un fet que cal dir i cal repetir. Ahir va ser un dia històric. Uh, la pregunta és consensuada per tots els partits que estaven pel dret a decidir i inclús altres partits s'hi podrien afegir si volguessin perquè eh, jo crec que hem esperat però és una gran pregunta. Crec que el 9 de novembre és una data correcta perquè si s'hagués fet el setembre hi ha l'agost que teòricament és inhàbil. No? Per tant, per fer una bona campanya necessita també temps perquè tothom es pugui anar posicionant i, i pugui anar fent, com, com dic, una bona campanya. No? Bé, la, la, la pregunta, encara que sigui doble, per, per, mi té punts de vista positius, també, que són que a nivell internacional eh, es pot dir home, aquesta gent fila molt prim a l'hora de fer la... s'ho pensen molt bé a l'hora de fer el seu procés, perquè això per una banda, per una altra banda, evidentment, és, la, és inclusiva, és a dir, inclouen aquí totes les possibilitats, vull dir, de, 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 al respecte de, de, la, de definir la relació de Catalunya amb Espanya.